Les farmacèutiques i els farmacèutiques que exercim la nostra tasca en els laboratoris clínics som especialistes via FIR en anàlisis clíniques, bioquímica, immunologia o microbiologia i ens integrem en equips multidisciplinars formats per metges, químics, biòlegs, també especialistes en aquestes àrees de coneixement. El paper del laboratori clínic és fonamental en els equips multidisciplinars de salut. S'estima que el 70% de les decisions clíniques es basen en proves de laboratori clínic. Això significa que els resultats analítics que proporcionem des del laboratori són dades objectives, fiables i tenen una validesa molt exhaustiva, ja que seguim un sistema de qualitat molt exhaustiu, i això implica que és clau per al diagnòstic, seguiment i tractament de diferents patologies. El nostre dia a dia en el laboratori, i en el meu cas en el laboratori d'urgències, passa per proporcionar resultats amb els mateixos estàndards de qualitat, però ajustant els temps de resposta segons necessitats de pacients que poden requerir un tractament en una emergència o pacients ingressats a la UCI que poden requerir controls periòdics o inclús pacients que poden estar pendents d'iniciar un tractament. El laboratori clínic és una peça clau en el procés assistencial i millora de manera molt significativa tant la qualitat com la seguretat com l'eficiència de salut dels nostres ciutadans.